creació de la Fira de les Bruixes? Ah, sí, es van crear els comediants. Nosaltres. I mira, això dels comediants han anat agafant un broncil i cada dia estem més engrescats. I cada dia ho fem millor, tot s'ha de dir. Bueno, us vaig a presentar els personatges. A veure, el Pantalone. Qui és allà? Que ja sé com vas tu amb el tema de les dones. El Capitano. És un home una mica espanyol, ja l'anireu coneixent. Tenim l'Enamorato, un home una mica gay però que diu que no ho és. Tenim l'altre, que si aquest diu que no és gay, aquest ho és i ho reconeix. Tenim l'Enamorata, que és una dona una mica anglesa. Tenim la Bruixa, una dona que sempre va molt carregada. I tenim 4 dones que treballen al sector serveis. Ja les anireu coneixent. Ah, i que no descuidi el seu amo, tot s'ha de dir. I sabeu què? Tenim un home que es diu Arlequino, que sempre va molt atrafegats. Mireu-ho. Friu. Bueno, ja hi som tots. Jo soc el Dottore. Ara anirem per començar. Tots abaix, vinga, ràpid. Doncs bueno, nosaltres anem per començar. I vosaltres poseu-hi bé, que això pot ser molt dur. No hi ha ningú. Oh, que guarra! La mare que la va parir aquesta dona! Ai, quina pechinita pelà! La mare que la va parir! Ai, quina asiàtica, papeles para todos! La mare que la va parir aquesta dona! Hòstia, jo aquesta la conec! És la Pepa de Cal Hostaler! Sí, no, va. Hola, Pepa! Sí. Què em faries per 50 euros? Tot això va parir, però si fa 4 dies no sabies ni amb bicicleta. Sí, molt bé. Vale. Les 4. Apa. Adéu. Oh, que està bona! La mare que les va parir! Papa! Oh, que estan bones! Papa! La mare que les va parir! Papa! Oh! Papa! Què vols, fill? Què estàs fent? Tu això no ho entendries mai. Mira, presento la meva promesa. Hello! Carai, i com es diu? Em dic Enamorata de Pierre. I on has estudiat? Oh, vaig estudiar a la Casa Real d'Àfrica, el Corpo Humano. El Corpo Humano, Tens uns llavis molt macos, Thank you. I uns ulls molt macos. Thank you so much. Quina cara buena! Papa, deixa-la, ets molt guap, nosaltres marxem. Adéu. Bye. Jo quan era jove anava de dona en dona, de cony en cony. De tant en tant sortia un codony. Al final jo anava pel carrer i veia tants codonys que vaig dir per què no deixes el sexe per una temporada? I això del sexe, quan ho deixes, no t'hi agafes, Ja em veus ara. Cridarem l'Arlequino, que vagi a veure la Bruixa i que li doni una bona opció perquè se'n torni tornant. Arlequino! Mai, senyor! Has d'anar a veure la Bruixa i que et doni una poció perquè em creixi el pit. Senyor, si no tenim cap pi. Sí, ja m'entens, el pit. Perquè no tenim cap pi, senyor. A veure com t'ho explico. Que jo tenia una pastanaga i ara tinc una mongeta. Però senyor, si vol, vaig a comprar pastanagues i les mongetes ens les mengem. Sembla que no m'entens. Jo tenia un gratacel i ara tinc un pis de planta baixa i a sobre toca de cap al sostre. Però senyor, aquí a la casa només hi ha 2 pisos i no tenim cap gratacel. Collons, que no s'entempa, que anar a veure la Pepa i no s'entempa. Sobretot no ho diguis a ningú. Vés a veure la Bruixa i digue-li que et doni una bona poció perquè se'n torni de món. Sobretot a ningú, Viva! Cosa de trampa! Vigileu! No, ho paris ni un moment. La barreja surt més bona. Si remenes més estona i el temps funciona. Ulls de serp! Jo pensava que els ocells sempre tocaven amb els ous. Així que el teu senyor va marxar amb l'ocell perquè ha de pondre ous. Algo semblant. 2 de taronja. 2 de taronja. 3 de marró. 3 de marró. I 4 de blanc. I 4 de blanc. En vols una mica? No, agafa tu. Vaig a preparar la poció. M'ha dit 1 de taronja.
nerviosa i que està molt fort. I hauria de fer un minut que fos aquí. Izquierda, derecha, izquierda, derecha, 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 coño. El capitano! Quita moco. ¡Me dit moco! Pues yo soy el capitano, estoy muy fuerte, estoy muy bueno, he ido a muchas guerras, he matado a mucha gente y me han dicho que eres un maricón y te voy a entrenar. Empezamos para abdominales. Vamos. Sube, sube, arriba, arriba, déjalo. A flexiones. Sube ese culo, arriba. ¡Oh! Maricón. ¡Ay, maricón! Con uno ya basta. Izquierda, derecha. Per què m'ho fas marxar? M'estava fent un home. Tu, un home? Si és més net que el Pep Guardiola. Què jo? Si m'agrades, loca, loca, loca. I el que diu la gent? Què diuen? Pobre, tothom sap que és gay, menys ell. I qui és ell? Tu! Però que a mi m'agraden les dones i no els papinos, collons! Heu dit papinos? Papa, on vas amb això tan gros? No cal que t'expliqui. Així que ja us heu declarat. Sí! Doncs molt bé. Tan, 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 tan. Tinc un problema molt gros. Cridarem el dottore, que ell és un expert en tot, a veure si ens hi pot fer alguna cosa. Dottore! Carai! A veure, com es diu aquest problema? No té nom. Doncs el classificarem en un dels grups que tinc al cap. No el podem classificar ni animals de la Xina, ni animals de la Patagònia, ni animals de l'antic Egipte, ni animals terrestres, ni animals del cel. Ja ho sé, farem un nou grup, maquinari nou. Encantat. No hi ha res més. A veure, farem una investigació tant interna com externa d'aquest aparato per conèixer tots els detalls. Tenim una 127 centímetres. No està malament. Un radi de 9 centímetres. Podria estar pitjor. Amb un pes de... No soc una bàscula? Això no ho sé. Anem a fer l'investigació interna. Bisturi. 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 Tisoretes. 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 Que me veieu? Veieu. Gassos. Més gassos. Gassos. Més gassos. Gassos. Fanti. Molt bé. Arribant a la conclusió que això... Pisa! Pesa, doncs li creem un celo, material enganxós que va venir de l'antic Egipte. Celo, celo. Vinga, sent el teu cas, tenim un altre problema més greu. Relacions sexuals. Ja ho sé, no et preocupis, jo penso en tot. Mira, t'he fet una nina inflable. Es diu Maria Antònia. Hola, soc la Maria Antònia. Hola, soc la Maria Antònia. Prova la Maria Antònia i ja em diràs el què. Què? Com ha anat? Tot anava bé, fins que li he mossegat una teta, s'ha tornat boja, ha començat a donar voltes per l'habitació i ha sortit per la finestra. Però, que no m'ha sentit? Que era de plàstic? És que és ben bé que... A veure, tenim un altre problema. Fa calor, em desmaiaré i hi haurà un terratrèmol. I perquè això no passi, hem de sortir d'aquí. Així que tu passaràs al davant, avisant de la llargada d'aquest aparato, i al darrere amb una sirena. Provem-ho. Que bé! Nino! Que bé! Nino! Nino! Yo para ser feliz quiero un camión. Chu-chu! Nye. Ci si sveglia di una stona fins després. Nenes, tinc el meu primer client. ¿Y quién es? Un de per aquí, un tal Pantalonet. Este chico un poco marrano, ¿eh? Una mica, si és més aquí que nosaltres. Però és un gran home. Sí, con un gran aparato. Però sense bateria. ¡Bambini! Es hora de cobrar. Butana número 1. Nye. 10 euros. Per què? ¿Por qué? Por pechina arrugada. Butana número 2. Yo para ser feliz quiero un camión. Chu-chu. 8 euros. ¿Por qué? ¿Por qué? Olora. Butana número 3. Como una ola, tu amor llegó a mi vida. 8 euros. ¿Por qué? ¿Por qué? Por inmigrante. Pero soy española. Por eso mismo. Butana número 4. Jo no tinc cançó, Chu-chu.
tu ja tens el plat a taula. Per què? Perquè ets la meva filla. ¡Ah, porca miseria! Me duele el alma ver cómo laboran las mías putanas. Matuti es por una grande causa. Todo el dinero que gano lo envío a África, Madrid, a una ONG de negris faméliquis bambins. Adoro ayudar a la gente e cada giorno per la mattina porto arroz, patati, oli a la gente más pobre del popolo. Adoro ayudar a la gente. E cada diumenge vaig a la Santa Missa e oro. Oro. Para la Pax Mundial. Es tu broma, inocente. Yo solo oro porque nunca cierren los casinos. Yo solo oro porque nunca cierren el mercado negro. Yo solo oro porque el próximo alcalde de San Feliu Sasserra sea mi amigo Silvio Berlusconi. Arrivederci, Botifarra de Pagès. El proper que entri aquí ho solucionarà de segur. Derecha, izquierda, derecha, derecha, derecha. Què puc fer perquè una dona em deslari? Lo primero que tienes que hacer es agacharte. Com? Ha sigut tu que m'has fet a dormir? No. Papa, què fas amb tot això? I he parat, tu? M'han robat la feina! Indignació! Les putes al paro no! Indignació! Les putes al paro no! Indignació! Les putes al paro no! Collons! Collons! Tots drets! Tots drets! Vinga! Ja hauríeu d'estar drets! Mireu, ja us explicaré el que passa. Això no ha acabat malament, no! Ha acabat fatal! Nosaltres, uns pobres nens de poble, perquè som uns pobres nens de poble, que sí? Sí! Tots estan amb mi. Volíem fer una obra de teatre de Shakespeare. Volíem agafar tots plorant. I arriben 3 personatges, així com si res, la Mima, el David i la Núria, i ens diuen no, ara farem l'obra de teatre que nosaltres vulguem. I heu vist que n'ha sortit. Una obra de teatre que tots són putes i maricons. No us penseu que ho hem fet nosaltres, no. Ho han fet aquells 3. Vinga, maco. Pobre nen. Però aquest nen abans jugava a futbol, fumia unes coses que no hi podia jugar a cap equip. I mira ara, t'agraden els homes, Sí. I qui t'ho ha fet? Digue-ho, ja no passa res. Els organitzadors. Els organitzadors, digue'ls qui ets. Jo sóc el Marcó i m'agrada caçar. Molt bé, home. Vamos, Maria, maco. Aquest és un pura raça maricón. Mireu, que t'agraden els homes? Sí. I tant. No podries viure sense ells. Una mica sí. Però digue'm qui t'ho ha fet això, digue-ho, ja no ve d'aquí. Els organitzadors. Però digue'm qui ets. No com està el millor i m'agrada tocar el bandero. Mireu. Vine, maca. Oh, maca, dic maca. Perquè tu ets ben català. No. No, si aquest era un pura raça maricona, aquest és un pura raça espanyola. Digues hola amb el meu accent. Hola. Hola, clar, digue'ls qui ets, ja no ve d'aquí. Pues jo sóc l'Anna Vila i sempre em van fer de tio. Ho veieu? No ho sabem. Ja t'ho aguanto que això deu posar molt. Sí? A veure, i tu què? Què et passa amb això? Qui t'ho ha fet? Ja no ve d'aquí. Organitzadors, que m'han topat la tita. Pobre nen, nosaltres érem uns pobres nens, anàvem a tot arreu, jugàvem i rèiem, i mira, no se'n pot aprofitar cap. Però bé, us haig de dir que la història ha acabat com jo he volgut, només faltaria que l'haguessin acabat ells. Lògicament, l'enamorata s'ha casat amb l'enamorata, com tenia que ser. El que no és tan lògic és que ara la bruixa vagi sempre amb l'Arlequino. El que tampoc és tan lògic és que el capitano ara vagi amb l'enamorato. Això és una cosa que no havia vist mai. Ah, sí, alerta, que aquelles 4 dones ara treballen per separat. I com no, el Puigcinel s'ha arruïnat. Ah, i em descuido una cosa. El Pantalone, penseu que ara, tot just ara, ha entès que això del sexe no és una cosa apta per la seva edat. Ja els ha costat, Ja els ha costat. Bueno, i us haig de dir, ja acabo,